La cuina volcànica és producte de proximitat. Jo crec que el que no es poden perdre és provar uns bons fesols de Santa Pau, sortits de la olla. El porc ben alimentat, bona raça, bona vida, bons aliments, bones botifarres amb sal i pebre i les carns. El fajol, més que res perquè és típic i únic de tota la península. La cuina d'un país és el seu paisatge posat a la cassola. Home, tenim un poble amb encant, en aquest cas els Hostalets d'en Bas, que és un poble per perdre's i per descobrir. Com que de racons a la Garrotxa n'hi ha molts, jo el que us trairia seria un bon banc, que hi hagi una colla d'avis, de pagesos i escoltar-los. Tradició i qualitat es combinen als plats de la cuina de la Garrotxa. Milfulls de llengua de vedella i patata mora, lasanya de patata de la Vall d'en Bas amb civet de senglar i crema d'alls tendres, o escudella de fajol amb bolets i botifarra negra. Aquests i altres plats són els suggerents noms que avui ens proposa la cuina volcànica. Però més enllà de l'àpat, la cuina volcànica promociona la terra, una qualitat gastronòmica aconseguida amb productes autòctons i tradicionals que garanteixen que la Garrotxa pugui mantenir avui els seus conreus i paisatges centenaris. Aquesta és l'aposta i defensa de la cuina volcànica. L'estrella és el plat, però el protagonista és el producte conreat i elaborat tradicionalment. Avui és dia de mercat a la capital de la Garrotxa, som al Firal, i us vull ensenyar uns quants productes que a la terra volcànica en neixen. Per exemple, els fesols de Santa Pau, varietat de la Tevella Brisa, un fesol que és dolcíssim i que es cou en molt poc temps. El farro, la farina de blat de moro, tenim dues varietats, el blat de moro groc i el blat de moro blanc. No ens deixaríem un producte d'estiu, però que ja el tenim en conserva per tot l'any, els bitxos. I la pubilla de la comarca, el fajol, aquesta poligonàcia que se'n fan unes farinetes tan bones i tan gustoses que per nosaltres són els torrons dels rics. La cuina volcànica ha agafat molta volada perquè hi han immersos dintre d'aquest projecte moltes persones. Comencem pels pagesos, després els transformadors d'aliments i els restaurants el divulguen. Això tampoc seria possible sense a vegades altres entitats, com pot ser, per exemple, el Banc de Llavors o el Parc Natural de la zona volcànica de la Garrotxa amb els seus arbres fruiters i tots els productes que s'hi generen. Els fruits d'un bon producte, d'un producte ben elaborat, d'un producte que no tingui transgènics, d'un producte que no cal que necessitin pesticides ni herbicides, i un producte que sobretot sigui saludable i faci bona gastronomia. De la Garrotxa diuen que és una terra ferèstega, terra de muntanya, sòls volcànics, fagedes i romànic, clima exigent. Aquesta és la petja que la gastronomia de la Garrotxa vol imprimir als seus plats. És així que el 1994 un grup de restaurants s'associa sota el nom Cuina Volcànica per a promocionar el territori a través de la seva gastronomia. Del paisatge al plat. Els productes són tradicionals i elaborats de forma artesanal a la pròpia comarca. El receptari és històric. Aquesta és l'alternativa que ha permès a aquesta marca no només ser un referent turístic de la Garrotxa, sinó també arribar a un alt grau d'elaboració i qualitat. La terra volcànica, sobretot, el que ha fet o fa és que, per exemple, amb el fesol no es faci aquella pellofa tan pronunciada que en altres territoris sí que fa, ja sigui pels seus minerals, els seus oleoelements, o etc. Per la vinculació, sobretot, de lo que és el sòl volcànic, sinó també moltes vegades per temes més com pot ser el fajol del seu clima, microclima, que això sí que fa que solament hi hagi a la Garrotxa de tota la península Ibèrica, solament sigui la Garrotxa que es fa el que és el fajol. Hi ha des de restaurants de menú o de cassola, digueu-ho d'aquesta manera, a restaurants de gamma més alta, com poden ser restaurants amb estrella. La gastronomia és a la Garrotxa tot un ritual que ha generat un bon nombre d'activitats turístiques lligades als seus productes.
Una bona oportunitat per a conèixer els fesols de Santa Pau o les receptes fetes amb patates de la Vall d'en Bas i vedella de la comarca. Són esdeveniments com la Fira de Sant Lluc, la Mostra Gastronòmica de la Garrotxa o la Fira Orígens, on el visitant pot participar en tallers de cuina i acabar la seva estada tastant algun producte de la terra.